Tomàs Jofrés ha decidit cordar-se les sabatilles i fer quilòmetres per una causa solidària. L'exjugador de bàsquet resident a Menorca ha acceptat el repte del programa Tot Gira de Catalunya Ràdio i prepara una mitja i la marató de Barcelona. L'objectiu, recaptar fons per al casal d'infants. Jo he fet algunes curses, però no les fa mai. Per tant, per les articulacions com les tinc i els turmells, etc., doncs, era tot un repte, però bueno, al final de peus a la galleda. El català fa mesos que entrena per a les proves de febrer i març. Afronta el repte amb altres tres Jocs Olímpics de Barcelona 92. La regatista Natàlia Viadufresne, l'atleta Jesús García Bragado i el waterpolista Daniel Ballart. Pues bueno, tinc 47 anys i una vida amb carregada d'hores d'entrenament i jo no estic fet per córrer, bàsicament, no? Encara més el Dani Ballart, per exemple, on la Natàlia Viadufresne, no?, que venen del món de la vela o de la natació, del waterpolo, encara per ells és un repte encara més gros, no? Però bueno, aquí estem i molt motivats. Tomàs Jofrés anima tothom que vulgui a col·laborar-hi a través de la pàgina migranodarena.org. El nostre objectiu, la nostra il·lusió, seria poder recaptar 5.000 euros, va per bon camí, però bueno, aprofitant que avui estic amb vosaltres, doncs m'agradaria animar la gent, no?, a que puguem entre tots col·laborar. Mentrestant, seguirà preparant a Ferreries la seva primera gran aventura en el món de l'atletisme.